Més enllà dels resultats obtinguts, el millor futbol que juga el FEB és aquell que permet als esportistes escolars gaudir al màxim de la competició, amb els seus companys i companyes, però també amb l'equip rival. Divendres 26 d'abril, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona va acollir un maig espectacular. Una demostració d'esforç, de treball en equip i de tècnica entre dos conjunts que van mantenir l'atenció del joc en tot moment. L'escola esportiva Pegaso Viana es va enfrontar a l'associació esportiva Som Valors en un maig de la segona fase de la categoria prealevi mixt. La primera part va servir als equips per mesurar-se l'un a l'altre i va tancar amb poca diferència en el marcador, els de Pegaso amb un gol i els de Som Valors amb dos. A la represa, però, va arribar la pluja d'anotacions per part d'ambdós conjunts, una segona part plena d'ocasions de gol i contraatacs que va mantenir el públic en tensió fins a l'últim minut. La victòria es podia decantar cap a una banda o l'altra i l'empenta d'ambdós equips cada cop era major, però un hat-trick del jugador visitant Arnau Souto va finalitzar el partit amb un 4-5 favorable als de Som Valors. Bueno, ha sigut un partit molt intens, però jo crec que el més just hauria sigut l'empat. L'actitud dels nens, perquè en qualsevol moment hi ha hagut una jugada que un jugador l'ha agafat, però quan t'has de treure la targeta, el jugador m'ha demanat disculpes, l'altre jugador tampoc s'ha queixat, hem assenyalat la falta, però l'actitud dels nens, principalment. No sé, m'ha agradat molt el partit, de debò que he disfrutat molt. Bueno, jo crec que és una miqueta així agridulce, no? Perquè considero que hem fet molt bon partit, llavors a ells també els hi he dit. Però bueno, el futbol això també és, no? O sigui, el factor sort, simplement el fet de fer esport i dedicar i tot el que es treballa, sobretot amb el futbol, considero el tema de cohesió d'equip, treball en equip, tots els valors que t'emportes, tant dels companys, dels entrenadors, el respecte, o sigui, per mi això és el més important que hi ha i és una cosa que intento també transmetre a ells. Jo amb ells porto un parell d'anys i bueno, els veus al principi i els veus ara i tota l'evolució que han tingut és espectacular, vull dir. Que ha sigut un partidàs per mi i que també l'altre espero guanyar i passar-m'ho tot al màxim bé. També aquest partit, doncs, m'ha ajudat molt a aprendre el treball a l'equip i també saber perdre. Perquè algunes vegades doncs, m'enfado una mica, però igualment m'emporto el partit a l'acord i això doncs, m'agrada molt. Doncs és una bona entrenadora, ens ajuda molt també a fer els passes paral·leles i que també tenim més possibilitats de fer els gols ja. L'equip de Som Valors es manté a la zona alta de la taula, mentre que Pegaso Viana ocupa la cinquena posició. Però la seva puntuació del semàfor de valors és elevada i pràcticament la mateixa, amb 7 i 7,1 punts respectivament.